tinc l'honor de presentar a la gran Samantha Hudson. Un aplaudiment. Ja, se'm veurà el coin, eh? Què t'ha passat? Em vaig trencar el menisc a un workshop de twerk. La meva vida és una paròdia, ho sé. Però i lo divertit que és, això? Sí, veritat, la desgràcia té molta narrativa. Jo me'n penedeixo sempre de la gent molt feliç. Trobo que la felicitat és com avorrida, saps? En canvi, una desgràcia és plot twist de xitxes. Parlant de desgràcies, com t'ha anat amb l'amor? Saps què passa? Que sento que el amor de la meva vida sóc jo mateixa. Sí, punto. I després les meves amigues. I sento com que l'única barrera que no tenim és el sexe i perquè no sóc un homosexual. En l'amor convencional romàntic, la veritat és que a Barcelona sempre lligo un muntó. Hombre, Barceloca. Si quedo amb un homosexual, segurament serà un fan. I la resta d'homes, uns guarros. Així que els agrado. Clar. Vale, Samantha, quines són les teves red flags en una persona? El refranero popular espanyol, este cura no és mi padre, perquè per a mi una red flag sempre ha sigut com un gimbro, o pot ser com totes aquestes coses, no, que les minories odien en internet. Perquè a mi els diumenges, després d'anar a la missa, m'agrada sempre com anar a una festa que hi ha a Madrid, que és bàsicament una mazmorra de sexe. Després d'anar a missa? Després de la missa, clar. Ah, vale. I vaig conèixer un home en aquesta mazmorra de sexe i vaig descobrir que tenia una empresa d'inversió en criptomonedes. Oh, és important. Zero expectatives. Hola! Que bien! Què tal, Eben? Com estàs? Estic molt nerviós, la veritat, perquè a mi no em va molt bé l'amor. Això és de superestrella. A Miley Cyrus tampoc li va bé. Digues-me una dona icònica que li vagi bé l'amor. Ninguna. Quin signe ets? Càncer. No sabia! És que eres igual que mi amiga la enanita. La enanita? És que és molt petitona. No com muy bajita, sinó com que està en escala, ¿sabes? Com si la vida és en perspectiva. Sona quan apareixen. Bueno, és que em dona com... Ui! Perdón, ya, pero estás tan gracioso con esos ojillos. Anem a jugar, per conèixer-nos millor tots, a un this or that. Tancar la discoteca en verd o marxar a una hora prudent en vermell. Samantha, tota la nit ho vols quedar? A veure, depèn. Vull dir, si la festa està bona, doncs em quedo. Si és una merda, me'n vaig. Veus el teu amic, amiga, tuntejant amb l'ex. Què fas? Amb qui? Amb el teu ex? No, amb el seu. Ah, el seu ex. També? Carai, que contundente. Són les eleccions al Parlament de Catalunya. Toma. Votes o ets... No votes, no votes. Votes o ets Juliana Canet? A veure, quantes Julianes? No, o no votes. O no votes. No votes? A l'Event no vota? No votes? Jo! Ui, ah, clar. El llit, dur o suau? Parlem de matalassos. Dur és verde. Estem parlant de matalassos. De matalassos, òbviament. És horari infantil. De què havíem de parlar, si no? Matalassos. Que guarro! Tothom diu mig. Samantha, depèn del dia. I de la persona. Per fer-lo bé dur, has de saber fer-ho. El matalàs. És un matalàs, eh? Bueno. Ja, no lo sé. Venga, hoy soy mona. El teu amic et ve amb un xupito a les 5 de la matinada. Cap endins o prou per avui? Estem en una societat d'alcohòlics que s'ha normalitzat, eh? No. Estamos en una societat de disfrutones. Ara! És sí, que no eres disfrutona, no eres icònica, te está destrozando este programa. Vas dir que no soc icònica, eh? Vale. Mi consejo es que soltera hasta la muerte, la verdad. Tú tienes que pensar siempre, si te increpa un homófobo, ¿quién te va a defender en la calle? ¡Go, lesbian!